Puntual, a la una del migdia, Roger Aguayo entrava als jutjats de Vic amb un somriure a la boca davant el suport de més d'un centenar de persones. El jove de Calldetenes ha estat cridat a declarar aquest dimecres després de ser detingut pels Mossos d'Esquadra durant el tall dut a terme a la C-17 a la vaga del passat 21 de febrer. Acusat d'un delicte contra l'autoritat, desordre públic i un delicte lleu de lesions, el seu advocat ha destacat que se'l va detenir arbitràriament. Tot apunta que arribarem a judici, tot i que avui s'han aportat proves les quals demostren o desvirtuen una miqueta la versió dels Mossos en quan hi haver-hi un canvi d'indumentària d'en Roger, o que des del primer moment no s'ha donat, i per tant considerem que se'l va detenir il·legalment i arbitràriament. En aquesta situació ara és la que estem, haurem d'anar esperant a veure com va evolucionant el procediment. Les proves aportades al judici, tal com detalla l'advocat del jove de Calldetenes, demostren com Roger Aguayo no va canviar d'indumentària durant el 21 de febrer. Tot parteix d'una suposada primera agressió i a partir d'aquí doncs, ja va seguir tot l'altre, les lesions i el desordre públic. Una miqueta vindria a ser això, el desencadenant, diguem-ne, que seria l'agressió. El van voler detenir inicialment per una agressió o un atemptat a l'autoritat, un presumpte, perquè en tot moment nosaltres ho hem negat, això. I considerem que no s'ha donat aquest fet i, a més, tenim proves que demostren que en Roger, des del principi, anava vestit amb una indumentària que no és la que han manifestat els Mossos. Aguayo ha estat al voltant d'una hora i mitja als jutjats de la capital d'Osona, en una declaració en la que també hi han format part dos agents dels Mossos d'Esquadra com a acusació i un testimoni. Ell no s'ha negat a declarar, ha declarat, han negat els fets i els Mossos d'Esquadra s'han ratificat amb el seu escrit d'atestat i ara hem d'anar seguint. Hem rebut imatges i tot i així ens agradaria insistir en tenir més documentació gràfica, tant vídeos com fotografies del moment del 21 de febrer d'aquest acte, perquè ens interessaria molt, de cara a la possible defensa d'en Roger, doncs poder basar-ho en més documentació. Prou muntatges policials o prou mentides han estat algun dels càntics que s'han pogut escoltar per les persones concentrades davant l'ampli cordó policial als jutjats de la capital d'Osona. El procediment encara està en fase d'instrucció i falta per fer una declaració.